De nou davant les càmeres de Comarcal Televisió en l'espai Vostè dirà, reprenem el temps que ha estat unes setmanes en stand-by, però ja estem de nou així tots vostès i molt contents de poder fer-ho i encetar esta nova etapa en un personatge clau dins del que és la nostra comarca, la Vall d'Albaida, com és l'alcalde d'Albaida, a qui donem la benvinguda. Juan Carlos Roses, com estàs? Molt bé, molt bon dia. I com està vostè, José Luis? Si mos parlem de vostè, mos parlem de vostè, però com vostè vulgui, autoritat, l'autoritat així és l'alcalde. Però volia començar dient-li, bueno, encara no fa no res, no?, que està al front de l'alcaldia, des del mes de gener, abans de Reis, no? No, va, el dia 2, va ser exacte, el dia 2 de gener vam entrar. O sigui que els Reis li van portar l'alcaldia per adelantat. Per adelantat, sí, ens van portar l'alcaldia per adelantat i ja portem quasi 100 dies que van dir, van prometre i estem evolucionant l'Ajuntament i treballant. Quina va ser la raó fonamental per la qual l'Ajuntament, que portava ja uns... El Partit Popular estava fora de l'Ajuntament ja prou anys, com va ser possible una moció de censura? Com es va fraguar aquesta moció de censura? Pues començar tot un poc el dia en festa d'Albaida, el dia de la Mare Déu, recordo jo, el Partit Socialista d'Albaida va treure una nota de premsa queixant-se o criticant un poc l'actuació de Compromís, que no es donaven participació, que anaven un poquet a la seua, i van llaure un poquet també una regidora de Compromís i el candidat del PSOE van tindre un poquet d'alguns problemes ricirraces, i a partir d'ahir es va desencadenar tot. Ells ens van plantejar a nosaltres si nosaltres estàvem disposats a presentar una moció, perquè ells volien trencar el pacte que tenien, però nosaltres en un principi es van dir que no, que primer ells actuaren com tinguin que actuar i a partir d'ahir nosaltres decidiríem. I sí que és de veres que van passar uns mesos, vam estar un poquet fraguant, valorant, parlant, i al final vam poder convèncer a dos del PSOE, a Cristina i a Pau, perquè ens avalaren la moció per poder presentar-la. Van haver molts comentaris dient que si hi hauria un acord. En quina situació estan aquests dos regidors? Ells estan ara com a regidors no escrits, ells no tenen ninguna delegació en el govern, sí que col·laboren des de la sombra un poc, donen un poc de participació, ells opinen i al final és el que estan ajudant-nos. I quina ha sigut avui per avui la sensació que l'alcalde troba per part de la ciutadania? Quins comentaris li arriben de dir de la gent? Veuen ja que ja es nota, hi ha un canvi en l'Ajuntament? Sí, un poc el que nosaltres portàvem en el programa era el tema de la neteja i la seguretat. Nosaltres el tema de la neteja sí que és una cosa que se l'hem agarrat molt en sèrie. Sí que és de veres que el poble ja es comença a veure el tema de la neteja. Estem treballant el tema de la seguretat molt també. Hem creat una bolsa, vam fer una bolsa d'agents de policies que vam fer el primer examen la setmana passada, el 2 d'abril crec que va ser, i estem intentant cobrir tots els cossos de policia que tinguem i treballant sobretot en el tema econòmic. El tema econòmic estem un poquet lastrats i estem treballant per reduir els gastos que tinguem a l'Ajuntament per començar a pagar factures, que és el que més important. Perquè, segons sembla, el deute que arrossegueu és complicat, no? Sí, nosaltres de deute en préstecs estem rondant sobre 6 milions 700.000, però ara que nosaltres, quan entrem al govern, sí que hem de veure que ens diuen que eren sobre 400 o 500.000 en factura, i quan nosaltres entrem al govern, la primera mesura que vaig fer, jo vaig entrar a dir quina era la situació, hi havia quasi 1 milió d'euros en factures, de l'any 2023. Clar, i això te complica molt la vida, perquè arrastres, es prestes que arrastres, més tot el que arrastrem en factures, però ens complica un poquet. D'això, proveïdors, una bona part serien d'Albaida, m'imagino, no? Sí, molts, molts. Ja el dic, jo quan vaig entrar, els proveïdors ens havien deixat de servir, ens van dir que no ens servien. I vaig haver d'anar personalment jo, per favor,
doneu-vos confiança, acabem de plegar, tinguem voluntat de pagar-vos, anem a pagar-vos, i estem treballant en ells, doncs, estan pagant el que anem fent i ells estan veient que estem responguent. Hi ha hagut una bona resposta per part d'ells? Sí, la veritat que sí. A mi també en coneixien molt d'ells i la veritat que també jo també estic complint els pagos i ells també veuen que n'hi ha interès de pagar i no tenen cap problema en servir-vos. Juan Carlos, per què una persona jove és en un moment en què la política no té massa credibilitat, no té massa bona imatge, no? Es decideix de donar un pas endavant i diu, jo vull... i acceptes el repte d'anar a una candidatura. Per què? Al final ho fas pel teu poble, al final el que estima el seu poble. Jo ja portava... Jo venia arrastrat de... em vaig presentar en les eleccions 2019 com a regidor en l'altra candidatura del Partit Popular. I en un principi, doncs, me se planteja des de València, Vicent, que el conec, Vicent Montpó, president de la Diputació, me se planteja que podria ser jo. En un principi no ho tenia, però al final veus la situació del poble i és quan dones el pas i dius, per què no canviar el panorama? Jo volia que al final és que visquem o és que estimem el seu poble, el que volem és el millor, i al final va ser el donar el pas i intentar millorar, sobretot la vida dels veïns, i millorar el poble, la situació. No estàs arrepentit? No. Que per ara la cosa va bé. Sí, home, molta faena, però bueno, jo sempre ho he dit, jo soc una persona que m'agrada treballar, des de les sales mateix estic en marxa ja en les de la brigada, en la l'UI del mateix estic en l'Ajuntament, i no n'hi ha hores, i al final jo crec que el fruit de la situació d'estar salvar la situació de l'Albaida serà el treball, com tot en la vida. O sigui, l'anar pel carrer és la millor manera de... diuen, no?, els que s'han dedicat a la política, i la política més propera, vull dir, que estan al front d'un ajuntament, quan passen pel carrer és on trobes realment el contacte amb la gent i te parlen dels problemes reals de cadascú, no? Sí, la veritat és que és molt important, i si al carrer jo sempre ho he dit, els meus regidors també, quan així, jo sempre els dic que n'hi ha que baixar a peu a l'Ajuntament, n'hi ha que anar a peu, perquè és el que, com bé dius, que és molt important el dia a dia, el contacte amb els veïns, els problemes, el forat, la farola, que el parc està brut, això és al final el que més la gent, i ser al final humà, ser uno més, al final no creure's que sóc l'alcalde o el regidor, al final som un equip molt humà i al final la gent també agraeix veure aquesta cercania que estem tinguent a la ciutadania. Has parlat de neteja com un dels problemes. Problemes de seguretat, en quina situació esteu? El problema és que nosaltres teníem aprovat un cos de policia de 12 policies degut a baixes, a gent que se van anar a altres poblacions, es van quedar mermats. Quan no havien creat una bolsa d'agents de policia, s'havien quedat en, crec que eren 7 policies i un oficial cada 8. I era molt complicat rodar els turnos, degut també a la immensa... estem tinguent molt d'apadronament de gent immigrant que ve dels seus països perquè tenen problemes, també està creant la densitat perquè estem sobre 5.900 habitants, estem sobre 6.300, també crea un poc més d'inseguretat i llavors estem intentant pal·liar això. I aquest increment s'ha produït en els últims anys, no? Un increment prou de la població immigrant, me referís, no? En qüestió d'un any, any i mig, s'ha incrementat molt. Fonamentalment d'on prové això? Marroquins i colombianos, d'on més estan immigrant. Tenen assegurat algun lloc de treball o el problema també... Parlem del treball, de la situació del tèxtil que està complicat, no? També. Sí, el tèxtil està complicat, sí. Sí que hi ha gent que està treballant, hi ha gent que ve molta gent a demanar ajudes a l'Ajuntament. Estem intentant ajudar en tot el que podem, però és complicat perquè al final no podem aplegar a tot i la situació econòmica que tingui l'Ajuntament mos costa arribar a donar front a tot això. Un Ajuntament com el d'Albaida, al final a qui pot recórrer? A la Diputació? Pot tindre a la Generalitat? Espera que arribi alguna ajuda de l'Estat? Ens refereixen al tema que estem parlant, el tema de la presència d'immigrants, no? Com es pot fer front a un problema que va a més per la,
el poder atendre a tota la gent que ve de fora? Sobretot el tema Generalitat. Estem treballant sobre el tema de l'EBA, perquè també tinguem vivendes socials en el poble, estem intentant treballar en aquesta situació per ser l'Ajuntament un poc el que falla de filtro, perquè realment nosaltres sabem les famílies que estan més necessitades, perquè ens venen a l'Ajuntament, ho veiem, i estem intentant que l'Ajuntament siga un poc el filtro de les persones que ens arriben al poble, i estem treballant en Generalitat, sobretot el tema de l'EBA. Com està sent l'actuació del dia a dia de l'Ajuntament per part dels regidors que han quedat fora de l'equip de govern? Vull dir, que hi ha una col·laboració ahir, hi ha una hostilitat en el... Com percebixes com a alcalde el que és la teua oposició ara? Sí, home, la col·laboració és xocoteta, és de veure, no tinc a enganyar-te, perquè al final és difícil, quan estàs gestionant és difícil. Ells sí que ens donen a voltes alguna suggerència, però bueno, la veritat és que està la cosa prou tranquil·la. De veres que jo sempre he dit que independentment dels partits haguem de mirar pel poble, al final les ideologies polítiques tenen que quedar-se a un costat i tot el que siga aportar pel municipi, governi qui governi, té que ser bo. O sigui, de veres no estic tinguent massa perquè fa poquet temps que estem dins l'Ajuntament, alguna suggerència, però bueno, estem bé. De cara a rebre ajudes de fora, suposa que el fet de poder demanar-li al president de la Diputació, president també del Partit Popular, dir, escolta, ja que m'has clavat així, em vas espentar, a veure si es nota, no? Sí, estem treballant en això. Vicent, vaig estar reunit en ell farà un mes sobre el tema de tots els problemes que tenim en el poble, havíem analitzat un poc la situació, les ajudes que necessitem, i de veres que Vicent em va dir que no patirà, que també tenim el pla d'inversions ahir que ens havien augmentat un poquet, que anarem gastant i anarem jugant en això, i sobre el que ens farà falta estarien al costat per recolzar-nos en el que necessitarem. Parlem també un poc de problemes de la comarca, el tema de la mancomunitat. Ha sigut des de la renovació dels ajuntaments, la mancomunitat s'havia arribat a un punt, en fi, prou lamentable. Una vegada estàs dins del front de l'Ajuntament i la responsabilitat que teniu, hi ha una presidència nova, l'alcalde d'Alfarrasí, però sembla que no acaba d'arrencar. Què passa i com ho veus? Pues sí, quan vam fer la moció de veres que estava l'exalcalde del Vall d'Alejandro estava com a president de la Mancomunitat, el Moratros fer la moció de censura i va tindre que ser cessat ja, i es va ficar a... De veres que van haure unes setmanes de negociacions dels altres partits, però al final no es va decidir, i al final Ismael es va decidir per agarrar la presidència de la Mancomunitat, i sí que estan ahí encara negociant un poquet els altres partits per tema de delegacions, però sí que està la cosa un poquet encara rara, no està clara del tot, i estan treballant en això. El tema de la replegada del FEM és un problema gros, vull dir, en això com esteu? En la Mancomunitat, l'Ajuntament d'Albaida, deveu, vos deuen diners, com ho teniu això? Devem a la Mancomunitat, de veres que Ismael, vaig estar parlant amb ell i em va dir a veure quin plan de pago tenia, i estem estudiant pues, tots els plans de pago, totes les possibilitats que tinguem per anar poquet a poquet a ficar-se el dia, perquè també Albaida també devia molts diners en el tema de... Quan parlem de molts diners, recordes la xifra aproximadament? Sí, sobre, si no equivoque mal, estarem sobre 80.000 euros. Sí, que la Mancomunitat en aquests deutes per part de tots els ajuntaments, sí. No? Vull dir que tots els ajuntaments són deutors. Sí, és trist perquè al final hi ha ajuntaments que sí que estan al dia, però nosaltres, degut a la mala situació de l'Ajuntament, a la mala, a la mala gestió que ha estat tinguent, pues, ha sigut en la Mancomunitat, en factures, en tot, i ara tinguem, pues, clar, jo li vaig dir a Ismael que tinguem un poquet de paciència, Ismael tinc un poquet de paciència i poquet a poquet es ficarem al dia, però necessitem temps, perquè no tinguem recursos tampoc ara per atacar el problema així. De la Mancomunitat, jo sempre ho he dit, que té una responsabilitat molt clara, que és el tema del projecte Trèvol, un projecte comarcal, que a més té la paternitat, la Mancomunitat.
de municipis de la Vall d'Albaida. Per tant, tot el que no siga donar-li suport al projecte Trèvol, estem fent-li, vamos, estem ahí no donant l'ajuda que necessària per a persones amb discapacitat. Com contempleu des d'un ajuntament com el d'Albaida el tema del el projecte Trèvol i dins del que és un projecte comarcal? Home, crec que és molt important mantenir el projecte així viu, perquè al final són persones que necessiten i s'ajuda. Inclús farà 3 setmanes va estar Gonzalo, l'alcalde Pinet, Ismael, vam estar a Albaida, vam anar, que nosaltres també tinguem un centre allí, i vam estar veient per intentar de millorar un poc la situació i veure com estava de cara també a la comarca, com millorar-ho. Perquè de veres crec que és un projecte que té que continuar. I nosaltres des d'Albaida de veres que anem a continuar ajudant en la mancomunitat, en el centre que tinguem nosaltres perquè aquestes persones tinguin les millors condicions i les millors situacions possible. Quants usuaris d'Albaida formen part del projecte Trèvol? Pues nosaltres tindrem sobre 15 usuaris, de 15 a 20 usuaris estarem parlant. A més, hi ha un centre, no? Sí, tinguem un centre. D'Albaida, a més, molt ben dotat. Sí. Jo tinc un coneixement de... El conec i puc dir que sí que és, com tantes realitats del que és el projecte Trèvol, doncs això és una més, no? Sí, volem continuar que això sigui així perquè crec que és necessari i han d'apoyar. Des d'un ajuntament com el d'Albaida podeu fer molta força per a que un projecte de la comarca com és la CB60, que estem sempre parlant d'ella, sempre parlem, però li falta l'espentó final. Què podeu fer des d'Albaida? Pues nosaltres sí que de veres que també és un tema que ens interessa molt perquè nosaltres volem desenvolupar un polígono industrial que tinguem en l'autovia, el corredor mediterrani, i ens donaria un accés fonamental, perquè si activaren la CB60 més l'autovia, que és el corredor mediterrani, ens donaria al polígono industrial molta vida. I nosaltres estem treballant molt en aquest sentit perquè per lo menos poder desenvolupar el polígon per buscar ingressos, i la CB60 és fonamental per al polígon ixe. Juan Carlos, en el tema de la demanda de sòl industrial també teniu carències? Teniu carències de sòl perquè teniu demanda o en aquest moment trobes que aquesta ralentització del tèxtil ho para tot i té conseqüències en aquest sentit? No, nosaltres tinguem un polígono, el que estava comentant ara, el Sandón, que nosaltres tinguem més de 6.000 metres quadrats. Inclús la setmana passada una empresa, una logística molt forta, ens va ficar en contacte amb nosaltres, que volia comprar-nos 100.000 metres. Clar, entonces és molt important que gent o logístiques vulguin vindre per aquí a l'interior i a sol urbanitzar com és Albaida, doncs per nosaltres és molt important, al final, perquè al final són impostos que paguen i farà créixer la població a nivell de faena. I el tèxtil sí que és un tema que sí que va evolucionar un poquet a poquet, va millorant. Jo crec que al final les empreses que hi ha tèxtil en Albaida, inclús en la comarca, estan creixent. I jo crec que el tèxtil és un poquet a poquet, però va funcionar millor. Volia preguntar-li també per un problema que tenen una població veïna, com és la d'allà, aquesta planta de biogàs. Vos han demanat ajuda per a fer front a aquest problema o com queda això? O de moment no... Ajuda no me l'han demanat. Sí que de veres que jo vaig estar parlant amb Lucy, la candidata d'Aielo, i em vaig posar un poc les problemàtiques que portava la planta de biogàs, i no puc dir molt més tampoc d'ahir. En un principi nosaltres des d'Albaida no me l'han demanat ajuda ni me l'han donat opinió. Jo sí que em vaig preocupar perquè Lucy i el partit no estava massa d'acord en les plantes aquestes, i de moment això està ahí i no sé més. I les relacions en un ajuntament com el d'Ontinyent, en un alcalde d'un partit distint, no? Que no és... quines són? Teniu bona... Sí, jo al final sempre dic que al final, independentment del partit, jo crec que tots els pobles, independentment de qui governa, diguem de tindre bona sintonia. Perquè al final, si no tinguem aquesta unió, pues, no podem funcionar. El que no podem, per exemple, el que està passant en la Mancomunitat. Al final,
per culpa de no tindre ese diàleg, esa unió, ese mirar per la vall, al final no anem a funcionar. I jo de veres que en Ontinyent tinc bon diàleg, en Jorge sempre que he coincidit he tingut bona relació i no tinc ningún problema. Juan Carlos, parlem d'un aspecte perquè la gent té curiositat, no?, per saber, l'alcalde, és conegut la teva afició a les motos, no?, i no sé si ara el ser alcalde permet també el poder fer front a aquesta afició, complir-la. És difícil complementar-ho tot perquè no n'hi ha... Falten hores al dia, ens falten hores, però sí que de veres que jo he sigut aficionat des de ben xicotet a la moto, inclús al deport en general, m'he dedicat a jugar a futbol, m'he dedicat al ciclisme, la veritat que m'ha agradat tot el deport en general, però sí que de veres que la moto ha marcat un poc més la meva carrera, un poc esportiva en el món del deport. I bé... La moto com a motocross, no? Com a motocross, sí, com a motocross. Inclús tinguem un camp en Albaida també, i ara, ja que estic ací, aprofito per a dir que el dia 20 d'abril tinguem el campionat del món de supermotard també, i la veritat que és un privilegi... I com ha sigut això, portar aquest campionat? Ha sigut cosa... Ha sigut cosa... L'Ajuntament ha apoyat, però sobretot el motoclub. La veritat és que el motoclub fa una faena... com dir, Bàrbara, la veritat que treballen molt, estan molt implicats i es mereixen molt els àmbits, vaig a començar a nivell territorial, però àmbits nacional i internacional ja, i la veritat que és molt important al final, perquè al final també aporta gent a Albaida, el panorama europeu i mundial ix a Albaida i és important com a població, com a nom, que estiguem en tot el panorama mundial. Bé, o sigui, les titelles per una part i... el motocross per altra part, no? Tinguem titelles, tinguem motocross, tinguem també els campaners que també van ser reconeguts pel toc manual per la UNESCO, la veritat que tinguem també la cara al Museu Segreia, la veritat que tinguem molt d'atractiu turístic i convidem tots a que vinguin al Vall a visitar-nos. Però és curiosament, perquè potser en un moment has posat damunt la taula 3, 4, 5 al·licients que potser dius, sí, la gent hauria de conèixer-los un poquet millor, no? Sí, jo crec que Albaida tingui molt de potencial, Albaida tingui un potencial tremendo, però para que sempre Albaida fa uns anys que estem un poquet enviscats, darrere parlant, sempre hem parlat del mateix, del deute, que està mal, però jo crec que això han de canviar-ho ja i han de continuar i mirar avant, perquè Albaida, el que està dient, tingui molt de potencial, estem potenciant des de la regidoria de turisme el tema del turisme i estem tinguent molta afluència de visitants. Si no recordo mal, en Setmana Santa, que fa res que ha passat, en 3 dies van tindre més de 700 visitants al Museu de Titelles i visitar-nos a Albaida, que ja és important. Gastronòmicament, en aquest moment hi ha una possibilitat d'atendre bé, perquè al final sempre resulta que vas a demanar taula i tot està ocupat. Com teniu l'oferta gastronòmica d'Albaida? Tinguem diversos restaurants i diversos bars que sí que donen servici a tota la gent que ve, però sí que està costant perquè el tema turístic i el tema gastronòmic estan tots els bars un poc replets i la veritat que en aquest sentit de moment no tinguem massa problemes. I la família què diu de la dedicació a la política? La família és el més important. Si al final no fos per ells, jo no podria estar així, perquè al final hi ha que compaginar la política i la vida diària en casa i és complicat. De veres que els meus fills i la meva dona sobretot m'apoyen i gràcies a ells puc estar així i dedicar-me a la política, que al final la política, a treballar pel meu poble. Els teus fills són menuts, vull dir que els teus fills encara no... Sí, però bé, tinc un que ja té 13 anys, que ja saben, tinc un altre de 8, i la veritat que ja saben, al principi estaven un poc, no sabien de què anava, però ara ja... Descol·locats, no? Descol·locats. Però el de 13 anys ja sap de... Sí, ja sap de què funciona això, i la veritat que en general contents. I no te diuen, com veuen que son pare sigui alcalde? Què te diuen? Quina és... Però estan contents, en general contents. Al final, per ells, igual que per mi, al final és un orgull. Al final que son pare sigui alcalde d'Albaida, sempre que jo crec que qualsevol persona que pugui ser l'alcalde del seu poble ha de ser un orgull i una satisfacció per a ell i per a la seva família. I quin és
el motiu per què vas decidir finalment a donar el pas en política sent jove i donant el pas, i per què el vas decidir pel Partit Popular? Pues bueno, sí que de veres que les arrels del Partit Popular sempre la porto des de m'abuela. M'abuela sempre ha sigut molt fiel al Partit Popular, i jo pues sempre pues, ha sigut un poquet també... M'abuela sempre m'ha portat molt bé i sempre m'ha parlat del Partit Popular, i al final pues, és un partit que m'identifica, al final són partits de centre, pense que són partits que treballadors, són partits que el que volem és treballar pel nostre poble. I jo dedicar-me a la política, però al final és de veres que jo tinc una empresa i era un poc impensable també, era un poc impensable tot això, però al final el que he contat antes, al final intentar millorar la vida dels veïns, millorar l'Albaida, que feia falta millorar, fer un canvi de rumb, i era un poc la decisió. I dins del Partit Popular, qui són els teus referents, tu? Quins són els personatges que tu més t'identifiques i els que tu valores més? Pues la veritat que és un poc difícil, però és de veres que avui per avui Carlos és un referent, Carlos Mazón és un referent, perquè és de veres que jo des que estic en el partit, sempre el poc que he tractat en ell, sempre m'ha apoyat, sempre ha estat al meu costat, inclús quan li he demanat un favor sempre m'ha apoyat. Vicent també és un... president de la Diputació també és un bon referent, perquè al final ell sempre ha apostat, sempre ens ho ha dit, treballem pel nostre país, no oblidem-se del partit, de les ideologies, i mirem pel nostre municipi, i això és molt important. Com veus en aquest any tan complicat políticament per tantes eleccions, basques, catalanes, europees, què creus que el paper jugarà el Partit Popular? I com hi serà de... És difícil de valorar, perquè n'hi ha molt d'entrebanc, hi ha molta crispació en la política a nivell nacional avui en dia, i no sé, el paper del Partit Popular, pues no sé, a dir-te a dia d'avui, no sé com es decantarà, però la veritat que esperem que siga de la millor forma possible. Bueno, pues... Juan Carlos, no sé si vols afegir alguna cosa més per la teva part. No, donar-te les gràcies altra volta. No, això és una... Això és obligació de Comarcal, de Comarcal Televisió, en aquest espai de vostè dirà, poder rebre a la gent que tingui coses que dir, no? Per estar així, poder estar així encapçalant el meu municipi com és l'Albaida i a continuar treballant. Així jo sempre ho he dit, que l'única solució que tinguem en l'Albaida és treballar, com diu el nostre president, i a seguir. Bueno, pues que diguen que si el treball dona salut, que tinc molta salut, no, sí, Juan Carlos? Sí, això és el principal. I tinc de temps per no baixar-se de la moto del tot, no? No, això, però això en el meu cas no serà, perquè al final jo soc una persona molt peleona i mai em dono per vençut, i crec que han de continuar així. No? I per a fer motocross, què és més important? La vista, la força, tindre una bona màquina o... Pues tot un poquet englobat, al final, tindre un bon físic, tindre el cap sempre en el puesto i tindre una bona moto, és tot important. Perquè hi haurà que tindre una bona resistència, no? Capacitat física sí. Per a poder manejar lo complicat, no? De pegar tanta... i poder esquivar tots els... Que això també, dins de cara a la política, deu ser també... prou interessant, no? Sí, anar esquivant. Evitar les pedres pel camí, no? Sí, però bueno, al final és com tot, al final és com qualsevol deport, al final necessita dedicació, temps, jo de veres que el tema de la moto ara no estic dedicant molt de temps, la tinc com a hobby, ho faig com encara arrastre molts amics del món del motor i la gaste, doncs mira, per anar a l'almorrar, les quatre voltetes i ja de passeo, que dic jo. Bueno, doncs no sé, un missatge final per als albaidins que vulguis dir-los alguna cosa com a punt final d'aquesta entrevista? Pues que estiguin tranquils, sé que tinguem una situació difícil, però ho traurem avant, amb paciència i dedicació i poquet a poquet, i xirà avant. I res, que entenen així pel que necessiten, saben que soc l'alcalde de tots, treballo per tots en la mateixa mira, i el que em coneix sap que estic a peu de carrer, i el que necessiten, l'Ajuntament està obert, crec que és la cara de tots.
Juan Carlos Roses, alcalde de l'Albaida, el nostre convidat d'avui, moltes gràcies per estar ací davant de les càmeres de Comarcal Televisió. Com no, gràcies també a tots vostès. Fins la pròxima ocasió, si Déu vol, es tornarem a veure ací, en aquest estudi. Moltes gràcies.